de la situación meteorológica, alerta por frío y nieve prácticamente en todas las comunidades de España. Se salvan Extremadura y Canarias, pero el resto de España sufre una de las olas de frío más intensas. Nieve, aludes, lluvia y vientos ocupan la península y Baleares. Esto es Cuenca, ha caído sobre la ciudad una de las mayores nevadas de los últimos años. Hay cortados accesos a la ciudad y algunos escolares no han podido llegar a los colegios, otros sí. Cuesta ver la profundidad de la nevada, lo que circula debajo de la nieve es un coche. El centro de la península soporta temperaturas bajo cero, es así en Castilla-La Mancha, también en Madrid, y en el norte se miden 20 centímetros de nieve de espesor. Es en Cantabria, el País Vasco o Asturias, con alerta por nevadas incluso en la costa. En Aragón, los termómetros señalan los 10 grados bajo cero en el Pirineo, están en alerta amarilla por riesgo de nevadas y aludes, los vientos soplan a 80 kilómetros por hora. Blanco también el paisaje para Burgos, León, Palencia y Segovia, en Castilla y León, y para el sur, en las provincias de Granada, Jaén, Cádiz, Córdoba y Málaga. En Cataluña, Barcelona y Tarragona están cubiertas de nieve. Gerona y Lérida, además de temperaturas bajas, tienen rachas de viento muy fuertes. En Baleares hay alertas por olas de hasta 4 metros y se esperan vientos de hasta 90 kilómetros por hora. El temporal, arriba a la comunidad valenciana, Jordi Payá, Bonanit. Bonanit Fredanit. Sí. ¿Quién es la situación? ¿A este sobres doncs la veritat és que el temporal ha durat molt poc pel que fa a neu i pluja, a partir de migdia ràpidament ha escampat, però es queda el fred. Ahir, a última hora de la nit, començàvem a tindre precipitacions en forma de neu a les zones del nord de Castelló, que era per on entrava la massa d'aire freda i per on entraven els núvols. La resta del dia hem tingut precipitacions molt dèbils, molt disperses, més o menys com estava previst, perquè el vent bufa de mestral és un vent sec que no ajuda a portar humitat, que puga donar precipitacions importants, però en algunes zones de la marina, en algunes zones del litoral, després ho comentaré, al final de l'informatiu en l'espai d'oratge, hem tingut algunes precipitacions de més entitat. Veixen imatges de neu. La primera ens arriba des de Vilafranca. Va ser la primera neu caiguda ahir a la comarca d'Esports, a la tinença de Benifassà. Hi podem veure quantitats al voltant de 3, 4, 5 litres per metre quadrat, poc important, però també ha nevat en altres punts de la comunitat. Fins i tot en la mateixa línia de costa, ens comentaven este matí, en zones com Castelló, Benicàssim, la mateixa ciutat de València, s'han vist alguns floquers de neu, però les precipitacions han sigut inapreciables i, per tant, no ha arribat ni a quallar de cara a les pròximes hores. Veiem les imatges del satèl·lit Meteosat, com durant bona part del dia hem estat baix la influència d'este centre de baixes pressions, els vents de mestral, alguns nuclis més importants. Quan la borrasca anava retirant-se, ha entrat una xicoteta franja de núvols més activa que ha afectat zones de la marina de quantitats a Xavi al voltant de 16 litres per metre quadrat. Això sí, hem tingut precipitacions en forma de neu en zones on apenes neva, on apenes veuen la neu, i de cara a les pròximes hores, de cara als pròxims dies, el que es manté és el fred. Serà protagonista dels pròxims dies. Tornem al final de l'informatiu per comentar tots els detalls de l'horatge, Sílvia.